sobretot jo enfoco com dos temes molt importants, el tema de l'amistat, el tema del companyerisme i el respecte i el de seguir estudiant. Al final un jugador ha de ser intel·ligent dins del camp i això és el que els he transmès a totes les seus, que al final estan aquí per fer esport, per disfrutar, per passar-s'ho bé i que el que hagi de vindre, vindrà. Venir aquí i conèixer els nens, que els expliquis una mica la trajectòria i donar algun consell, que al final sempre és bo, i poder ajudar i fer alguna passada i fer algun sorteig, i això sempre és gratificant i la veritat és que ha estat molt bé, ho tornaria a repetir. Vaig començar quan tenia 7 anys a futbol sala, amb el Manlleu. Quan vaig acabar el Manlleu, als 3 anys de juvenil, el vaig passar a l'Adam, un club espectacular, on em va ensenyar tant valors futbolístics com de persona, i aquest últim any he estat a la Societat Deportiva Huesca, ha estat un any espectacular, amb uns companys meravellosos, i hem aconseguit l'ascens, que era l'objectiu principal.